Manuel Peris, periodista, quan col·laboraves en la revista La Calle va ser demandat per informar sobre el tèrbol historial d'algun dels nous responsables policials nomenats pel primer govern democràtic. Com recordes aquell procés? Com va acabar? Bueno, aquell procés va ser conseqüència d'una querella que va interposar el que aleshores era el responsable del mando único antiterrorista, el comisario Ballesteros, que havia treballat en la brigada político-social de València. Llavors, quan a ell li anomenaren, va ser promogut al càrrec de cap del mando único antiterrorista, jo vaig contar alguna de les seues accions com a membre de la brigada político-social i en concret les tortures que va patir el secretari general del Partit Comunista del País Valencià, Antonio Palomares. Vaig ser processat i després l'assumpte va ser sobreseït perquè jo vaig aportar la meva defensa, l'advocat Alberto García Esteve va aportar el sumari de la detenció d'Antonio Palomares i en aquest sumari apareixia totes les tortures que va patir el dirigent comunista i la seva cara desfigurada, va perdre 2 centímetres d'altura com a conseqüència de les corrents elèctriques que va patir i llavors el procediment contra mi esto va ser tancat perquè el que jo afirmava era cert i s'havia demostrat. En aquella època eren habituals aquells processos judicials? Sí que n'hi havia molts processos per part d'una banda de membres de les forces de seguretat que eren en la transició no van ser depurades, els mateixos policies i guàrdies civils que perseguien els lluitadors per la democràcia continuaren en la democràcia en els seus puestos i van ser promoguts a altres càrrecs i fins i tot alguns van ser condecorats. I per altra banda també l'extrema dreta, que entonces eren altres partits polítics, fonamentalment tot el que s'agrupava al voltant de Fuerza Nueva, van també posar múltiples querelles contra periodistes. En aquell tipus de processos, quin paper jugava la naixent Unió de Periodistes? Bueno, la Unió de Periodistes va estar des del primer moment recolzant a tots els periodistes, als companys. És a més, jo diria que la Unió de Periodistes naix precisament perquè n'hi havia aquest tipus de processos. Jo recorde que la Unió de Periodistes de Madrid se va presentar així en València al voltant del cas d'un company de la revista La Calle, Ricardo Cid Cañaveral, que havia tingut moltes querelles contra ell i fins i tot havia estat empresonat per la persecució al que estava somès per el juez Barón Cobos, un juez feixista, realment feixista. I varen ser aquestes persecucions les que varen promoure la creació de la Unió de Periodistes, així com l'actitud de l'Associació de la Premsa, que no permetia, que així en València no permetia l'entrada de nous socis, perquè això significava perdre diners, perquè durant molts anys l'associació de la premsa era rentable i quan arribava el Nadal repartien el que allí anomenaven el jamón, que sí, en efecte era un jamón, però també uns dinerets per a cada soci. Entonces, l'associació de la premsa no volia obrir les seues portes perquè si entrava més gent el jamón era més xicotet, no?
i per aquesta raó, en aquest context de tancament de l'associació de la premsa per un costat i les accions contra els periodistes per part dels elements més antidemocràtics van ser el que va propiciar la creació de la Unió de Periodistes. Llavors era Unió de Periodistes del País Valencià. A més, en aquell tipus de processos s'enfrontàveu a una adjudicatura que encara no s'havia reciclat. En l'adjudicatura va passar el mateix que en la policia. L'adjudicatura, els mateixos jutges que varen perseguir els demòcrates continuaren en actiu. No n'hi hagué un trencament democràtic i tot això porta conseqüències que encara s'arrosseguen avui en dia. Amb la perspectiva del temps, com veus avui en dia la professió? Pues, la professió la veig que està en moltes dificultats, per un costat per la competència de les xarxes socials i per altra banda per la precarietat laboral. L'enemic més gran de la llibertat d'expressió, en la meva opinió, són dos. Per un costat el poder, tots els poders, i quan més bèstia és el poder, com per exemple el cas del feixisme, més perill n'hi ha per a la llibertat d'expressió, i l'altre gran perill per a la llibertat d'expressió és la por. És la por i la por se tradueix en autocensura. Això ha passat al llarg de la història, periodistes que s'han autocensurat, però clar, en condicions laborals tan difícils com les que s'està patint avui, i aquesta por s'interioritza cada vegada més i el periodista és dòcil i la docilitat està renyida en el periodisme. El periodista té que ser valent. I com creus que afecta aquesta precarietat no sols a la llibertat d'expressió, sinó també a la qualitat de la informació? Pues, per el cortapega, o sigui, això a vegades mires els mitjans i que dona pena. El periodista moltes vegades no treballa, simplement corta i pega, i això no és periodisme, això és una altra burocràcia. Afortunadament n'hi ha molts periodistes que lluiten perquè les coses no siguen aixina i per fer la seva faena, però n'hi ha al voltant de mitjans que treballen, n'hi ha tota una núvol de que per a mi no són mitjans, és soroll, que l'únic que fan és ser correus de transmissió de centres de poder, siguin empresarials, institucionals, de tota mena. I una última pregunta. Tu que has format part de la Unió de Periodistes des de fa prou de temps, des del principi. Des del principi, en concret. Els Premis Llibertat d'Expressió, com se van plantejar? Quin paper tenien quan creareu estos premis? Pues, fonamentalment era donar una espenta, recolzar a aquells companys que havien patit més la censura o que havien estat havien patit querelles o tenien la seva llibertat amenaçada, i aquest és el sentit que tenen, siga per persecució política o per persecució, per exemple, mafiosa, no? com ho han patit, o víctimes d'algun atemptat. I en aquest sentit sempre han tingut un caràcter internacional.